després de l'exitosa edició de l'any passat, enguany reconeguts cuiners i productors tornaran a oferir sessions de cuina en directe on es posarà èmfasi en la qualitat dels productes seleccionats. El restaurant L'Angle de Barcelona, dirigit per Jordi Cruz, ha acollit aquest dimecres al vespre la presentació del programa d'actes de la Fira Orígens que se celebrarà el 9 i 10 de novembre a Olot. Pel que fa al programa de la Fira Orígens, Pep Palau ha detallat les activitats que es repartiran en tres espais. L'aula de cuina oferirà demostracions de cuina en directe. El dissabte, Màrius i Joan Jordà obriran la jornada amb la sessió Mar i Muntanya, cuina genuïna de l'Alt Empordà. D'altra banda, el col·lectiu de cuina volcànica també farà una demostració de cuina en directe i el seguirà Joan Quadrat. L'aula de tast, espai reservat per a les activitats dels expositors, oferirà tastos i maridatges dels productes amb distintius de qualitat presents a la fira. Els més petits també disposaran del seu espai on els sentiran protagonistes de la fira. L'aula dels nens acollirà, tant dissabte com diumenge, tallers entorn a la fruita, el pa, la xocolata i les amanides. Podran participar d'aquests tallers adquirint un tiquet de 2 euros a l'entrada del recinte. La fira està formada per una acurada selecció de productes i productors de qualitat certificada. L'entrada té un cost de 5 euros i inclou 5 tiquets de degustació de productes que ofereixen els expositors. També es pot comprar directament el producte al productor. La Fira Agroalimentària de Productes de Qualitat està pensada per als amants de la gastronomia i els bons productes. També per a aquell públic sensible amb el medi ambient, els que prioritzen els productes locals, els que compren guiats per certificacions de qualitat i per a aquells que prefereixen la compra de productes amb qualitats dietètiques i saludables. La Fira Orígens és un esdeveniment enogastronòmic on els productors i els productes agroalimentaris de qualitat són els principals protagonistes. En aquesta segona edició es comptarà amb més de 90 productors. Després de la presentació s'ha ofert un tast de productes de la Garrotxa elaborats per Jordi Cruz. Per més informació sobre la fira i les seves activitats visita la nostra web.